El antiguo bar-restaurante Guaita se transforma, ahora somos bar-restaurante Vela. Totalmente reformado, en él podremos disfrutar en un ambiente cálido y familiar de la especialidad de la casa en comida china y japonesa a precios económicos. Un amplio surtido de bocadillos, menús y servicio a domicilio. También podrás disfrutar en tranquilidad de una copa con amigos y familia en nuestra terraza. Te esperamos en la carretera de Martorell número 7, justo al lado del ayuntamiento. Aquest matí s'ha presentat l'ampliació de l'Hospital de Referència per Sant Andreu de la Barca. L'Hospital de Martorell inicia les obres d'ampliació en les que invertirà entre 18 i 20 milions d'euros i que en el termini d'uns 8 anys estaran enllestides. La remodelació que garanteix eh, l'assistència, la capacitat de resolució d'aquest hospital i per tant de la població durant els propers 25 anys per aquest preu és, i jo dic el mateix que li he dit al departament, és un regal. Unes obres dividides en tres fases que implicaran que l'actuació afecti el 90% de l'hospital actual i permetrà augmentar en un 25% la seva superfície. Es reforma tot l'hospital, es reforma consultes externes, hospital de dia, quiròfans i hospitalització. Entre les millores previstes s'habilitarà un COAP al mateix centre d'urgències. Per resoldre les urgències de baixa complexitat. Ampliació de boxes d'urgències en un 63%, L'àrea ambulatoria creixerà en un 75% i les habitacions passaran de les 129 actuals a 149, el que suposarà un increment d'un 15%. Totes les habitacions que es creïn a partir d'ara seran individuals. Un acte de presentació a càrrec de Manuel Pérez, director gerent de l'hospital, Xavier Fonollosa, alcalde de Martorell i president de la Fundació de l'Hospital de Sant Joan de Déu, i Enric Llorca, alcalde de Sant Andreu i membre del Consell de Direcció del Catxalot. La qualitat d'aquest hospital ha anat en augment i que l'accessibilitat i els serveis que donen als ciutadans, doncs cada vegada són millors i més àmplis. Jo Per Llorca, l'ampliació permetrà és per una banda apropar els serveis que dona l'hospital a la població, això és molt important. Eh, jo quan he vist doncs sobretot que l'ampliació estava basada amb uh, ampliar els, les àrees d'urgències, hospitalització, l'hospital de dia, eh, bueno, magnífic, magnífic, quiròfans, eh, bueno, són totes les àrees assistencials i són totes les àrees que han de millorar els serveis que en aquests moments doncs, els nostres ciutadans reben. Unes obres que ja han començat i que es duran a terme amb l'activitat diària de l'hospital.